finalment té la paraula Dolors Feliu. Josep, gràcies també a Isabel Helena i a Sobirania i Justícia per haver-me convidat aquí en aquesta taula per parlar de dret a decidir i legalitat. Jo ensenyaré una mica el títol d'aquesta ponència. Entenc d'entrada per dret a decidir la possibilitat de plantejar als catalans un referèndum o una consulta amb màxims graus de fer feents on es plantegi la pregunta de la relació de Catalunya amb l'estat espanyol, però on hi consti clarament la possibilitat de la pregunta de si Catalunya vol ser un estat independent o secessió. Aquest és el problema. O sigui, podem plantejar una pregunta als catalans per poder ser independents, Catalunya independent, a banda de que això pugui tenir aquest referèndum més una o més preguntes i pugui ser un referèndum o una consulta. Dret a decidir, per tant, entenem això, per aclarir-nos una mica i per avançar. Legalitat, en aquest moment, doncs, el marc legal vigent a Catalunya és la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. Aquesta Constitució, com ja s'ha dit, ha estat interpretada pel Tribunal Constitucional en relació precisament al dret a decidir amb una sentència que s'ha citat per part del Joan Ridao, que és la 103/2008, on el País Basc ja va plantejar va fer una llei, el Parlament Basc havia aprovat una llei on es convocava una consulta al poble basc on hi havia dues preguntes, una sobre el procediment negociat de finalització de la violència i una segona pregunta que ens interessa més en aquests moments deien sobre si estava d'acord el poble basc que s'endegués una negociació entre tots els partits polítics perquè s'arribés a un acord sobre el dret a decidir que sotmetés a referèndum. És a dir, una consulta sobre si un dia es volia fer un referèndum del dret a decidir. En aquesta sentència el Tribunal Constitucional fa dos pronunciaments. Una defineix una mica què és referèndum, un referèndum, una consulta o un cos electoral ja definit, com unes eleccions, diguéssim, la mateixa gent que vota a les eleccions, i després diu que, com que això és un referèndum, ha de tenir autorització de l'Estat segons la Constitució, l'article 149-32, i per tant és inconstitucional aquesta llei del Parlament Basc. Però després té un altre pronunciament aquesta sentència que és on realment ens fa mal i es diu que aquesta pregunta no es pot fer a la població basca. No es pot fer perquè diu el poble basc no és subjecte polític perquè només hi ha un sol subjecte polític sobirà que és a la nació espanyola única i apel·la a aquest concepte d'acord amb l'article 2 de la Constitució i la indissolubilitat de la nació espanyola i per tant ha de ser tota la nació espanyola que es pronunciï sobre aquesta pregunta de si en algun moment vols fer una pregunta de referèndum, o sigui, volen fer vostès algun dia un referèndum? Aquesta pregunta ja requeriria una prèvia modificació de la Constitució, d'acord amb l'article 168, una modificació que implica aprovació de 2/3 de cada cambra, Congrés i Senat, dissolució de les cambres, ratificació per 2/3, o sigui, i finalment un referèndum que digui que sí, que es pot fer aquesta consulta per preguntar si un dia vas fer un referèndum. O sigui, realment una complicació perquè no es pugui fer. I aquesta és la jurisprudència que tenim ara sobre la taula, però ha passat una cosa i és que resulta que aquesta pregunta sí que es pot fer perquè Catalunya ja l'ha fet. L'ha fet a través de les eleccions del 25 de novembre, com aquí s'ha citat, a través dels programes dels partits polítics que han sortit majoritàriament i clarament a favor de que efectivament es faci una consulta, un referèndum sobre si volem tenir les mateixes relacions entre Catalunya i Espanya i, concretament, si volem ser un estat independent o volem tenir un estat propi. Per tant, així doncs, aquesta idea del Tribunal Constitucional de que no es pot fer aquesta pregunta era errònia, perquè sí que es pot fer en democràcia i s'ha fet. I per tant, s'ha utilitzat un dret fonamental que consta en la Constitució i que desenvolupa el principi democràtic que preveu l'article 1 de la Constitució. Espanya es constitueix en un estat social i democràtic de dret. Això són les primeres paraules de la Constitució, per tant, les més importants, i es desenvolupen amb un dret fonamental, que és el dret de participació política, l'article 23, dret fonamental amb totes les proteccions del mateix, que té
diverses manifestacions. Unes d'elles són les eleccions, no només a les Corts Generals, sinó també a les autonòmiques, estan vinculades a aquest dret fonamental, i una altra podria ser el referèndum, que per això està regulat a través d'una llei orgànica. O sigui, aquesta pregunta ja s'ha fet a través d'aquest dret fonamental als catalans. I per tant, podríem dir que aquí ara hi ha el Tribunal, ja trenquem aquesta jurisprudència del Tribunal, o així ho hauria d'entendre tothom que mirés la sustentabilitat del problema. I ho fem a través d'un Parlament. Un Parlament, què és llavors un Parlament? Què és el Parlament autonòmic? Perquè el vinculem directament al principi de democràcia. El Parlament autonòmic sembla que no vulgui dir res, perquè ara en tenen totes les comunitats autònomes. Però la Constitució, en realitat, per un joc d'articles, la disposició transitòria segona, en relació amb l'article 151 i 152 de la Constitució, i perdoneu que us citi aquests articles, però és que quasi resulta inevitable, fa un joc en el qual només les comunitats autònomes que havien plebiscitat, havien aprovat un estatut d'autonomia quan es va aprovar la Constitució, és a dir, la República, i en aquells moments tenien un règim provisional d'autonomia, directament tenien Parlament, que era el que preveia l'article 152, i les altres no. Per tant, Catalunya i el País Basc van concórrer, van aprovar la Constitució, de vegades es diu es va donar tot per res. No és veritat, no és veritat. Allà constava negre sobre blanc que hi havia un Parlament i un reconeixement de les nacionalitats a l'article 2 que limitava la unitat d'Espanya i que, segons el propi Fraga Iribarne, en els documents de treball de la Constitució consta que ell mateix va dir anem amb compte perquè nacionalitat vol dir el mateix que nació i obre la porta a l'autodeterminació. I va perdre el senyor Fraga Iribarne i per tenir a Catalunya i el País Basc a dintre de la Constitució es va acceptar fer aquesta redacció de l'article 2. És a dir, la Constitució és asimètrica i reconeix a les nacionalitats limitant la unitat d'Espanya. Què més? Avançant en aquesta idea, s'ha de dir que aquesta idea que pretenen limitar aquest referèndum, aquest dret a decidir a través d'aquesta unitat d'Espanya i aquestes manifestacions de sobirania vinculades a la unitat i a la integritat territorial, en realitat han estat desvirtuades per l'opinió consultiva també del Tribunal Internacional de la Haia en el cas de Kosovo, com s'ha citat abans, perquè en aquella sentència, entre d'altres coses, es deia, responent a unes al·legacions precisament també d'Espanya en aquest sentit, entre d'altres països que opinaven el mateix, que la integritat territorial, per tant, vinculada a la sobirania, és un concepte només oposable a tercers estats. És a dir, Espanya és una perquè així s'oposa a França, i s'oposa així a Portugal, i s'oposa així a Estats Units. Però que aquest concepte d'integritat territorial, es va dir a Kosovo, no es pot imposar als ciutadans del mateix estat, que són els que conformen la democràcia d'aquell estat i per tant ells tots són els sobirans amb els pobles fins i tot que hi ha a dintre. D'acord? Per tant, tenint en compte això, entenem que la Constitució s'hauria d'interpretar d'acord també amb les regles que traspuen del concepte de democràcia que hem de compartir a Occident, de l'opinió consultiva del Tribunal Suprem de Canadà de l'agost del 98 sobre el Quebec, s'hauria d'interpretar, com dèiem, d'acord amb aquest principi democràtic i per tant aquesta voluntat democràtica expressada pel Parlament de Catalunya i amb aquest principi de reconeixement de nacionalitats també reconegut a la Constitució i asimetria i també per aquest principi de legalitat que hauria de servir als dos anteriors. És a dir, els instruments de legalitat que hem de fer servir per exercir aquest dret a decidir, efectivament els hem de buscar dintre de la Constitució. Com també es va fer en el cas de Canadà pel Quebec i allà, buscant a dintre de la Constitució, el seu Tribunal Suprem del Canadà va trobar efectivament aquest referèndum consultiu que nosaltres també tenim a la Constitució i va trobar que el Parlament, que es podia fer servir per aquesta finalitat, perquè el Parlament del Quebec podia efectivament plantejar una modificació sencera de la Constitució canadenca, cosa que també pot fer el nostre Parlament de Catalunya efectivament
per al joc dels articles 87 de la Constitució i 167. Per tant, estem en una situació semblant a la que estava el Canadà respecte del seu Quebec. I jo no sé com és de temps, ja he d'acabar, no? Per tant, hauríem buscat també a la nostra Constitució, tenim unes quantes opcions per exercir aquest dret a decidir. La primera opció, s'ha parlat, és la llei que ja existeix de consultes per via referendària de Catalunya, la 4/2010, que requereix autorització de l'Estat. Aquesta autorització, en realitat, nosaltres entenc que s'hauria de donar per aquest principi de democràcia, és a dir, l'Estat no s'hauria de poder oposar a aquesta petició de referèndum com hi ha unes eleccions autonòmiques de les quals se n'ha traspuat efectivament aquesta voluntat popular. I aquesta autorització en realitat seria bona perquè implicaria que l'Estat espanyol admet i assumeix els resultats d'aquest referèndum. La segona opció seria l'aprovació d'una, si entenem que és una competència de l'Estat, el referèndum, seria fer una llei de transferència o delegació perquè fos el mateix Parlament de Catalunya el que regulés aquest referèndum a través d'una llei on regulés específicament aquest referèndum, de manera com s'ha fet a Escòcia. I aquí també tenim aquest mecanisme de delegació o transferència de les competències estatals. La tercera via seria la de l'article 92 de la Constitució, que es preveu que el govern de l'Estat pugui fer referèndums sobre qüestions d'especial transcendència, com dic, també a través del govern de l'Estat i amb autorització prèvia del Congrés de Diputats. Aquí, en realitat, el problema, aquesta és la part defensada per alguns autors com el Francesc de Carreras, aquí el problema seria que s'hauria de buscar la via en la qual el Parlament pogués participar, Catalunya pogués participar en aquest plantejament d'aquesta consulta, d'aquest referèndum. La quarta opció seria la que plantejaven, també s'ha citat aquí, el Rubio Llorente i també la professora de Dret Internacional Araceli Mangas, de fer una llei orgànica específica d'aquest referèndum per la secessió o d'independència, aprofitant la regulació general que ja existeix de la llei orgànica actual de referèndums, però fer-la específica. Aquesta també lligaria amb el que s'aconsellava la Comissió de Venècia pel cas de Montenegro. I tot això sense perjudici d'analitzar les altres vies que s'han apuntat també aquí, menys fefaents, però també possibles, de consulta no referendària a través del projecte de la proposició de llei que s'està tramitant al Parlament i una possible manifestació a través d'unes altres eleccions autonòmiques. Res més, gràcies. Moltes gràcies. L'estat espanyol pot anar posant pals a les rodes com sigui, no? Jo crec que, per exemple, l'aplicació de la 4/2010 pot denegar l'autorització, les altres que ell entén que té la competència pot no fer la delegació o transferència. Hi ha una cosa que és veritat que costaria d'aturar, i jo crec que aquí va el professor Royo, que és que, i és el que ha dit abans la Laia, si la gent vol, al final s'aconseguirà, perquè, a veure, aquí hi ha una cosa, i és que les manifestacions de voluntat de la gent en un estat democràtic són moltes, començant per la manifestació que van fer l'11 de setembre. Després, les associacions que s'han muntat, l'assemblea, els partits polítics mobilitzant-se i posant-ho a dintre dels programes polítics, les mateixes eleccions ficades a l'article 23 i màxim exponent electoral poden servir en determinat moment. De moment només han servit per dir que volem un referèndum, un altre dia poden servir per dir que volem la independència. Que en aquesta iniciativa de referèndum hi hauria d'haver també una gran participació de la gent, perquè les vies en què es pot demanar aquest referèndum, aquesta iniciativa, poden ser o bé la institucional, que és pel Parlament i pel Govern, i després es pot demanar també pels municipis i es pot demanar per iniciativa popular, el referèndum.